Si n'anem a les comarques de l'interior, anem a Cocentaina, avui parlem amb el gerent de la Mancomunitat de l'Alcoià Comtat, Ivan Jover. Ja tindrem temps de parlar amb el president, que és Blas Calvo, per cert, alcalde-president de la Corporació Municipal de Gorga. Ja tindrem temps de parlar amb Blas més endavant. I ja les adelante que d'ací un momentet tindrem també al programa a una alcoyana, una xica jove, és una xica que ha guanyat un projecte molt bonico de la Mancomunitat, Carina Santa Maria, Citrus, ara després parlem amb ella, tinc que donar-li l'enhorabona, primer a la Mancomunitat, perquè aposta per els projectes d'emprenedors, segon, perquè la gent jove participa en aquests projectes, i tercer, perquè com hem dit tants alcaldes, la Mancomunitat de l'Alcoià i del Comtat està molt viva. Ivan, gràcies per atendre-nos, bon dia. Lo primer de tot, enhorabona. Enhorabona perquè m'han dit la gent jove que estan molt contents d'aixes exposicions, certàmens, convocatòries que feu en la Mancomunitat per apoyar, recolzar als emprenedors. No canvieu el sistema, que va molt bé, no, Ivan? Va bé. Sí, la veritat que estem molt contents. Sabeu que aquestes últimes setmanes hem passat per circumstàncies molt complicades a les dues comarques, però tot i això som conscients que hi ha molta gent jove que és emprenedora i hi ha que recolzar-la, a més en projectes ecosostenibles i en projectes que van enfocats al món de la natura i a projectes que són fonamentals ara mateixa portar-los a terme i ajudar, com no, a la joventut que està treballant i que no para i que hi ha que recolzar-los el màxim possible. Sí, ja des de l'any passat van començar a enfocar tot el turisme al turisme actiu, al turisme de natura, que sempre hem apostat des de la Mancomunitat, i les rutes de turisme es van poder fer com en totes les normatives i en totes les condicions òptimes que calien fer-les, però van funcionar molt bé i sobretot aquest any ja estem definint les rutes de turisme. Ara quan es deixen s'obri un poquet millor la situació, reprendre aquestes rutes de turisme enfocades a la gastronomia, al turisme de natura, al turisme cultural, perquè les nostres comarques tenen moltíssim patrimoni que mostrar, i sobretot és això, és a través de les rutes mostrar els patrimoni i tots la grandesa que tenen els nostres municipis, ja siguin grans o menuts, que tot poble menut i tot raconet que el poble de la Manco té el seu encant i hi ha que donar-lo a conèixer. I ara mateixa s'han donat compte que tota la gent, hi ha un creixement exponencial del turisme i la gent que necessita d'aquest turisme de natura per descansar, per viatjar a l'interior, per descobrir aquestes comarques, i és fonamental des de la Mancomunitat potenciar aquest turisme. Bueno, una altra qüestió que m'ha agradat molt, en temps complicats, Ivan, en temps excepcionals, solucions excepcionals, no? La primera qüestió, jo que he seguit la ruta de la Mancomunitat, he vist dels últims anys com heu anat creixent, no? Cada volta s'han incorporat més municipis a la Mancomunitat de l'Alcoià i del Comtat. Municipis menuts, xiquetets. Si no fos per la Mancomunitat, aquestes activitats a les que tu refereixes, Ivan, serien difícils o molt complicades de portar endavant, no? Sí, la veritat que sí, perquè municipis que tenen pocs habitants, poden ser 200 o 300 habitants, portar activitats de turisme, però no sols turisme, la Mancomunitat ofereix una varietat de serveis immensa i és necessari recolzar-se en entitats supramunicipals per a portar cada volta més servicis als pobles. I bé, des de la part de turisme, sempre donar a conèixer el municipi i sobretot jo vull recalcar el paper que tenim en la web nostra de 20.000,
que està posicionant-se com una de les webs principals respecte al senderisme i cicloturisme. I és important que la gent ho conega, que entre a 20mils.com i que directament, quan vulgui fer una ruta, entra a la pàgina web i se la descarrega i pot fer pues això, passar un dia tranquil·lament, fer una ruta, descarregar-se el track i disfrutar del paisatge i del poble. Una zona de la província que jo sempre ho dic i no em canso de repetir-ho, perquè jo soc un enamorat de la zona d'interior, no? La gran desconeguda, jo ho dic moltes voltes. Hi ha gent que viu en la província d'Alacant i no coneix l'interior de la província i no sap el que es perd, no sap el que es perd. Escolta, ara si n'anirem al coll, ara quan acabe de parlar amb tu, Ivan, si n'anirem al coll, les presentaré, com dia jo, a Carina Santa Maria. Escolta, quina valoració fas com a gerent? Ja li ho preguntarem al president. Per cert, la presidència de la Mancomunitat va rotant, eh? Cada cert temps hi ha un president de la Mancomunitat. Quina valoració feu d'eixes aportacions al món de les emprenedors, on la gent jove té l'oportunitat de presentar un projecte i qui sap si buscar-se una faena per a tota la vida? Quina valoració fa el gerent d'aquestes propostes per a la gent jove, Ivan? Jo faig una valoració superpositiva perquè hi ha moltíssim talent a les nostres comarques i s'ha demostrat, no sols aquest any que heu pogut veure que la gent ha presentat projectes molt innovadors, que fan falta molt ara mateixa, i ara parlareu amb aquesta xica alcoiana que ha portat un projecte meravellós, però també altres anys són projectes que han funcionat i que ara mateixa, gràcies a aquestes xocotetes ajudes, pues, l'emprenedor s'ha pogut recolzar i ha pogut anar creixent. I moltes de les empreses que s'han presentat en anys anteriors pues, tenen ja una major projecció i de cara al mercat i tenir el seu propi negoci. És molt difícil avui mateixa portar una empresa endavant i ser un emprenedor i tota ajuda, encara que siga mínima, però és necessària, no? I bueno, des de la Mancomunitat aportar una ajuda econòmica i donar publicitat, pues jo crec que és fonamental avui dia. Molt bé. Bueno, pues ja ho veuen ahí, un exemple més de que la Unió fa la força, sí senyor. Ivan, senyor gerent, cuida't molt, no baixeu la guàrdia, treballeu per els pobles que vos fan falta l'impuls de la Unió per a fer-los grans i millors. Una abraçada, Ivan, cuida't molt. Això.